gluten free. Hola, Antonieta. Hola. Que bé que et trobo aquí. És que, mira, fa dies que tinc un dubte que em volta pel cap. I és que hi ha un amic meu a l'escola que diu que no pot menjar ni pa ni espaguetis perquè porten gluten. Què li passa? Pues és celíac, és a dir, té una intolerància al gluten, com bé dius tu. Llavors, hi ha certs aliments que no els pot menjar, perquè si no, no és que li passi res greu, però li fan mal als budells. I també fruita fresca, com li agrada a tothom. Lucy, sempre vas amb les piles a tope com... I llavors, el gluten és dolent. Jo tampoc en puc menjar. No, tu sí, perquè tu no ets celíaca. Llavors, només han de vigilar aquelles persones que tenen aquest problema. I si algun dia ve a dinar a casa meva, la meva mare fa uns menjars boníssims. Què li puc donar? Has de mirar quins cereals pot menjar i quins no. I si no, llavors has de buscar, si vols fer, per exemple, pasta, que segurament és el que més us agrada, has de fer una pasta que no sigui de blat o d'uns altres cereals. I normalment el que pots saber és que, veus, porta aquest segell d'aquí que te diu que això és sense gluten. Però sí que pot menjar moltes coses que les fan sense gluten i les pots menjar igual. Lucy, sempre vas amb les piles a tope com tu fas. Lucy, sempre estàs... Que bé, doncs moltes gràcies, Antonieta, per aquests consells. Ara ja el podré convidar a dinar a casa meva. Ens veiem un altre dia. Molt bé, fins una altra.